Molt bona nit, estimats telespectadors! Com podem veure, ens trobem així a la Torre de Musa, on està caient una tromba d'aigua de 50.000 litres per metre cúbic. Com podeu apreciar, el nivell de l'aigua està plegant fins a una altura més que considerable. Ara mateixa ens trobem en alerta taronja, i si les precipitacions continuen d'aquesta manera, milers i milions de benifallonencs i benifallonenques es veuran afectats per aquesta catàstrofe de tal magnitud i hauran de ser evacuats al poliesportiu municipal per a garantir la seva seguretat. A continuació, parlarem amb la nostra corresponsal, Su Santidad, que es troba al poliesportiu rebent els primers afectats d'aquesta catàstrofe. Moltes gràcies. Hola, bon dia. Estem en Benifaió en directe al poble de Benifaió, al mercat. Anem a preguntar a la gent què li pareix la proposta de la CEP per comprar als comerços locals. Anem allà. Hola, bon dia. Bon dia. Com està vostè? Ai, molt bé. Com li diuen? Maria Vicenta. Paqui. I pels amics? Igual. Aline. Amparo Arcís. Marta Ortiz. Mira, estem preguntant a la gent del poble què opina sobre comprar en el propi poble, sobre promulgar el que és el comerç local. A part que és un tracte més personal, per lo que és el benefici més empresaris del poble, a la gent del poble que lluita cada dia per el seu negoci. La fruta fresca. I també tenim que tenir en compte la comoditat que supon el comprar en el poble. Molt competitiu i preu qualitat. La qualitat en el poble és deliciosa. Que sigue más barata. Está bien, a mí me gusta comprar en el pueblo, porque no vale la pena ir a, por ejemplo, a Continente, te gastas un dineral. Que per lo menos si es compra en el poble, els diners es queden en el poble. Pues yo vengo a pasear. Primer el tracte és de tu a tu, perquè coneixes. Hola Mari, què tal? Com estàs tu? I el nene, com va? Que bé, tot bé. Com va? Que bé, tot bé. Com va? Que bé, tot bé. O sigui, el tracte és jo i ella. I després... I estic en el meu poble i ajudant a la gent del meu poble, que també em pot ajudar en un moment. Potenciar el comerç local, hem de fer que la gent no se'n vagi a fora, que compri així i quan més millor, perquè en aquesta època de crisi, el comerç local sempre dona ajudes en quant a que si en un moment donat una persona no pot pagar, si té confiança en el vendedor, pot dir-li, mira, t'ho pagaré poquet a poquet. Poble me pareix de categoria. I el comerciant local és comprensiu, això no ho podria fer en cap comerç de fora, ni en cap supermercat d'estos grans. Que així pues, se ho té en el poble, no fa falta desplaçar-se, no tenim un desplaçament. Que anem a en la tele. Y yo calculo que siempre será mejor que fuera. Pues lo cierto, lo que tiene que hacer la gente, no gastarse en grandes comercios y si fuera. Fora i s'estalvia, doncs aquí en el poble se compra molt en este poble. I no fa falta manejar-se. Per lo tant, n'hi ha que Como es beneficioso para el poble. ¿Se tiene que comprar? Sí. Ahí estamos, así en... Benifaió. Molt bé, moltes gràcies. Llamo un València. Vale. I digue-li que és futbolista. Moltes gràcies, que passi un bon dia i ens veurem aviat. Gràcies. Estás guapísima. Quiero mandar un beso a toda mi familia. ¿Pero de dónde? ¿De aquí? Sí, de Brasil. Mami! I fins així, Pepi Tilla, la reportera més benifollonera. Tornem la connexió a plató. Hola, bona nit. Estem ací al Col·legi Electoral, on aquest proper diumenge es celebraran les votacions municipals i autonòmiques, on tots els ciutadans de Benifaió podran vindre i participar. Un moment. Aquest sí, no? Vinga, doncs estem ací al Col·legi Electoral, on es celebraran les votacions autonòmiques i municipals a Benifaió. I anem a comprovar com estarà la jornada de reflexió. ¿Nos podría contestar a una pregunteta? No. Que no me fa molta il·lusió que diguem. ¿Qué vas a preguntarme?
Així notem la tensió de la jornada de reflexió. Vegem així un xic. Què fa vostè? Ai, reflexionant. A tope. La jornada de reflexió, com la porta vostè? Molt bé. Jo d'aquella manera. Com porta vostè aquesta jornada de reflexió? Molt bé. I jo ja fa anys que estic reflexionant. Pues, mare meva, jo no reflexione, jo ho tinc clar. Bé. No me tragues, bonica! Com porta vostè aquesta jornada de reflexió? Pues molt bé, La jornada de reflexió mal, molt mal. Un poc fotuda. Com porta vostè la jornada de reflexió? Quina reflexió? Pues no tinc molta idea en això perquè estic treballant i no... Així tenim un grup de joves. Com porteu la primera vegada a les eleccions? A les eleccions. Tengo molt prisa. Ja sap vostè a qui va a votar? Ja ho tinc clar. Pues en este moment no. La veritat és que jo igual no tinc claríssim. Claríssim. També segur que votem blanc. Claríssim. Jo també, m'he quedat en blanc. Pues no sé. Pues no, la veritat és que no. Perdona! Molt bé. Vostè què fa així, agarrat a la porta del col·legi electoral? Esperant que obrin les portes per votar. Bustamante, sap vostè a qui va votar? Soc el primer, mireu, el primer. M'han dit que hi ha un pla de paella de primer. Fa el primer. A qui va votar vostè? Ui, quan acabe ja no sé si... Pla de paella primer. Si no hi ha pla de paella, no vote. Sí que voy a votar el de Albacete. Sap vostè a qui va votar? Jo sí. Jo també. Ja ho ha reflexionat. Ara en el descans a votar. A votar, mare meva, este xic ni votarà ni reflexionarà. La paella... Què va fer vostè aquest diumenge? Anar a la playa. Jo ja fa temps. Ve ficant l'arròs. Bona vesprada. Bona vesprada. Bona vesprada. Els teus amics tampoc van a votar? Evidentment que no. Bé, deixem així aquesta jornada de reflexió i s'acomiadem d'una manera molt especial. Vosaltres tragueu les vostres conclusions i això s'ha acabat. Moltes gràcies. Soc el primer, En una sociedad consternada por la indignación, con las puertas cerradas a la cultura, obligados a marcharse con la música a otra parte. Lucharán por la libertad con sus mejores armas. Tambores, timbales, trompetas y trombones. Les podrán cerrar el musical, pero nunca, nunca les podrán silenciar.